I al marge de tots aquests embolics judicials que hi ha al Mallorca, els problemes tampoc no fugen del tot a la gespa. A la plantilla a mig fer, cada dia Sant Bibiloni és una aventura. Qui s'entrena i qui no? Quan tothom donava per fet que Josemi ja havia fitxat per l'Iraklis grec, resulta que avui s'ha entrenat amb total normalitat a les ordres de l'Audrup. I quan s'esperava que Keita fos a Anglaterra negociant el fitxatge per l'Stoke City, resulta que es trobava al gimnàs de Sant Bibiloni. Qui sí que ha fugit ja és Trejo, cedit al Rayo. I qui no ho havia fet encara el dematí és Callejón. Avui ha fet el darrer entrenament i com a regal de comiat gairebé es carrega el seu entrenador. En acabar l'entrenament ha anat a Son Moix i ha tancat la rescissió de contracte. Això sí, l'anècdota ha tornat a deixar clar que enguany riurem amb un enlot ben graciós. No he estat jo, no he estat jo. Menos mal, no he estat jo, no ho podien deixar perquè era condena. No, sí, li han pegat una cosa, crec, no? Jo no era en aquest exercici, però sí, crec que li han pegat una cosa. Però bueno, si te'ls poses a jugar, és el que hi ha, això és futbol. A part de divertir-se, Sendros també tendrà feina. Quan se'n vagi Josemi, quedarà com a l'únic lateral dret, a l'espera que el club en fitxi un altre, si és que pot.